Vots en contra d'aquesta proposta. Voten en contra els 5 membres de l'EINA, la regidora dels socialistes, la Imma Morales, i el regidor no escrit, Xavier Rofas. Per tant, aquests pressupostos no queden aprovats. D'aquesta manera, el ple d'Altafulla ha tombat aquest dijous la proposta de pressupost presentada pel govern en minoria d'Alternativa Altafulla. Uns comptes que han tingut el suport extern de Junts i ara Altafulla i el vot contrari de l'EINA, el PSC i el regidor no escrit Xavier Rofas. Des del govern s'han presentat uns comptes de gestió i sense grans inversions, tal i com diuen es van comprometre arran de la moció de censura del passat estiu. Un pressupost que arribava a gairebé 9 milions d'euros i que han defensat combinava els comptes aprovats per l'anterior govern amb els principals punts que van motivar el canvi de l'executiu, com la platja i la violeta. El que apel·lem des del govern és a la responsabilitat de tirar endavant un pressupost que simplement és de manteniment, de gestió, per poder arribar a les eleccions i a partir de les eleccions i a partir del romanent, doncs aleshores poder treballar ja de cara al 24, ja de cara al romanent, amb uns pressupostos més ambiciosos. Des dels 3 grups que no han donat suport als comptes s'ha criticat la manca de diàleg per aprovar-los, tant pel poc temps per negociar com per la manca d'explicacions en temes com, per exemple, la nova residència per a la gent gran. Des de l'EINA creuen, a més, que són uns comptes sense cap projecte de futur per al municipi. No perquè vostès fessin un pacte que s'aguantaven pinces de moció de censura, i ho hem anat veient amb el transcurs d'aquests darrers mesos, que s'aguantaven pinces, Altafulla s'ha de resignar a acceptar uns pressupostos de gestió. No. Altafulla el que necessita és uns pressupostos que projectin una il·lusió de projecte de poble, no de gestió, perquè aquí vam fer una moció de censura, no ens ha sortit del tot bé i a veure com sobrevivim els 148 dies que ens queden fins a les properes eleccions municipals. Des dels republicans, però, no han volgut tancar la porta a una possible negociació dels comptes a partir d'ara. Nosaltres ens comprometem, si avui no tiren endavant els pressupostos, a estendre la mà a tots els grups municipals a treballar uns pressupostos que representin a tots, al màxim de regidors possible, al màxim. Agradin o no agradin els 4 regidors d'Alternativa. Una proposta que d'entrada no ha estat ben vista pel govern, que acusa l'EINA de no haver volgut negociar fins ara els comptes. EINA es convertirà en el grup que facilitarà uns pressupostos que salvaran Altafulla durant el 2023 i reunirà a tots els grups perquè així consensuadament amb un govern de màxims es farà un pressupost com mereix Altafulla. Això és demagògia. Això és demagògia. Des dels 2 grups que sí que han donat suport als pressupostos s'ha justificat el vot afirmatiu pels diferents aspectes que s'han introduït després de la negociació duta a terme amb el govern.